Bon dia, comencem la setmana amb un oratge molt pesat, molt boscós, presència de núvols baixos junt a la costa, però sobretot esta setmana haurem d'estar atents a l'ascens de les temperatures que notarem ací a la Comunitat Valenciana a partir de dimecres o de dijous. Veiem eixos núvols baixos a primera hora de matí afectant bones zones del litoral i prelitoral de Castelló, València i del nord d'Alacant. No obstant, el dia serà assolellat. També hem tingut algunes boides a les comarques més centrals i sobretot la nit ja ha sigut difícil de dormir. Molta humitat, temperatures molt altes, unes temperatures mínimes que apenes en zones més interior han arribat als 15 graus, per exemple, de Cortes de Pallars o d'Aiora, d'ahir passem a 16 graus de Caudete de las Fuentes, el d'Ese del Toro, d'Ademús, 19 graus hem tingut a Corratxar, 18 graus a Albocàsser, 19 a Vistabella, 20 graus temperatura molt alta a Morella i pràcticament a totes les zones més centrals i del litoral de la Comunitat Valenciana trobem temperatures al litoral pràcticament a la major part dels observatoris entre els 24 i els 25 graus i a les comarques més centrals entre els 20 i els 22. Sobretot, esta setmana es fixarem en eixa massa d'aire càlida que vol avançar des del nord d'Àfrica. Este és el mapa per demà a 1.500 metres d'altura. Veiem com tenim l'isoterma de 25 graus afectant el nord d'Àfrica, la de 30 graus també trau el nas per la zona d'Algèria i el Marroc. I així tenim com demà les temperatures més altes de nou tornaran a situar-se, a registrar-se a la part més oriental, les zones interiors de la part més oriental de la península. Veiem el següent mapa, dimecres, com comença a entrar aquest embolsament d'aire càlid, aquesta massa que avança des del nord d'Àfrica, fins i tot arribant pràcticament al nord de la península Ibèrica. Dijous encara avançarà més cap al nord. També arribaran les altes temperatures a punts de Galícia i del Cantàbric, on fins ara l'estiu s'havia portat molt bé, temperatures molt suaus, i veig en divendres com fins i tot la isoterma de 25 graus sobrepassa el Cantàbric, arriba pràcticament a tot el nord de la península i sobretot afectarà les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. El vent bufarà en règim de brises i, per tant, a la costa un ambient molt boscós, però les temperatures no seran tan altes. A més, aquestes condicions, demà un oratge molt paregut al d'avui, temperatures mínimes sense canvis, també presència d'alguns núvols baixos en punts de litoral en començar el dia, la mar molt tranquil·la, vents fluixos de xaloc. De vesprada podem tindre alguna xicoteta novetat, com avui es podrien formar alguns núvols d'evolució en zones de muntanya de l'interior nord de Castelló, però preferentment podrien afectar, podria quallar alguna tronada a les zones de muntanya d'Aragó. A la resta, alternança de núvols i clars, més sol que núvol i temperatures sense canvis, però temperatures que encara pujaran situant-se al voltant dels 35, 36 o 37 graus a les zones més interior. En punts de la costa, temperatures entre els 31 i els 32 graus. Un ambient molt boscós i un risc d'incendis forestals que serà alt pràcticament a totes les comarques més centrals, que serà on més pujaran les temperatures. Dimecres no esperem massa canvis, esperem un dia de sol, de calor, de basca. Sembla que serà a partir de dijous quan més pugen les temperatures, especialment a les comarques de l'interior, temperatures que podrien tocar els 40 graus a partir de dijous, no només dijous, divendres i dissabte, també durant el cap de setmana. I demà comença l'Arenal Sound a Borriana, un dels festivals més seguits de la Comunitat Valenciana, de festivals de música. Començarà amb temperatures demà al voltant dels 32-33 graus, però atenció perquè de cara a últims de setmana, a la calor, i podem tenir temperatures al centre del dia per damunt dels 35 graus.